Em va fer molta il·lusió regalar-li l'esquin. La veritat és que al principi em va costar, perquè els molt murris es guarden el pack per tu. I si vols fer un regal, et costa més car. En fi, en veure les skins em vaig tirar de cap. Vaig haver de fer servir el que vaig pagar de la targeta. Ja sé que és un moviment fotut. Aquests mesos intentaré fotre'm i contenir els meus sentits per poder pagar el que dec, o si més no, en el que pugui avançar-ho. La cosa és que vaig estar donant pel cul. Tota la tarda esperant el Vegeta en el joc. No hi havia manera que el tio es presentés i ja em veus a mi amb l'anhelada. Els altres ja estaven una mica fins al clatell, però em sap greu. És que se'n feia tard, collons. I el que va ser bonic va ser la seva reacció. No sé en què estaria pensant en aquell moment. Potser no entengués que algú es gasti la pasta així. Però escolta, i com és de bonic veure aquests gestos a la seva cara i al nas? Em quedo amb el moment en què ho obre. M'agrada veure aquesta reacció. És bonic veure com somriu, encara que bé, més que riure estava flipant. Fer bonics regals que un vol és més bonic que un regal en pla cortesia. Per això millor no em regalis res, no et gastis així la pasta. I en fi, sempre tindré la sensació que potser compro amics amb regals, tal com em va dir Nil aquell dia. Serà que per això em senta malament que em deixin al final tirada? Bé, la cosa és que es va posar feliç i això és bonic sens dubte. Ja sé que els diners es queden aquí, després d'una pantalla en un compte, però bé, segueixo dient el mateix. Ho podràs gaudir en aquest moment. Total, no em treu de pobre. Encara que ja ho sé, potser podria fer amb això coses millors.